En l'Espai Foc del Craft Room aquí a les Glòries tenim tres espais diferenciats. En un expliquem què és la FAOC i expliquem també els objectius de la FAOC a partir del canvi de junta que fa 2 anys que es va fer. Objectius de tirar al món el sector de l'artesania, donar un pas més, buscar l'artesania de qualitat, l'artesania d'excel·lència, sense descuidar l'artesania d'ofici. Buscant també, incorporant el que és el disseny en l'artesania i buscant empreses tant a nivell d'objecte com a nivell de serveis. Expliquem què és la federació i bàsicament expliquem el sector. En l'altre espai tenim una mostra de 2 accions de 2 empreses artesanes, una del món del vidre, l'altra del món del tèxtil, que el que els hi van plantejar no és que fessin una exposició cada un de la seva obra, sinó que ens expliquessin una història. El Quim i la Txell ens expliquen una història sobre el vidre que titulen Emocions, molt recomanable, l'heu de veure per entendre-la perquè és una acció que no es pot explicar, s'ha de veure, és visual. I l'altra ens la plantegen de Cedesmas, que ens fan un plantejament que el títol és 1,5 quilòmetres, que vol dir parteix del cuc de seda, ells treballen amb seda, treballen pintura amb seda, i ens expliquen doncs, el 1,5 quilòmetres és des del cuc de seda i el capulló de seda, si el vas desfent, doncs amb 1,5 quilòmetres el que pots arribar a fer després en obra. I finalment tenim l'altre espai, que és un espai de tallers de demostració, però que no volíem aquest any fer demostracions de diferents oficis, que això ho podeu veure en moltes fires, sinó que el que volíem és que hi hagués un taller de demostració fixe d'un sol ofici. I molt amablement s'han ofert els cistellers, l'Associació de Cistellers i Cistelleres de Catalunya, que ens fan un taller demostratiu que titulen, ara no me'n recordo, sí, la truita bimatera. I en aquest taller demostratiu també és participatiu, la gent hi pot participar i ells també donen a conèixer el que tenen, l'escola, la part de formació que tenen dins de l'associació, que és l'escola de cistelleria. I bàsicament és això. Encantats de la vida d'estar aquí i amb moltes ganes de portar l'artesania catalana lluny, perquè creiem que és el que es mereix. Gràcies.